A la comarca del Bages tenim 2.774 masies censades dels 35 municipis dels quals tenim. L'objectiu nostre doncs, era, des del 2001 que estem desplegats al territori, arribar a cadascun d'aquestes masies, per tal doncs, de saber les persones que hi viuen i com arribar-hi. A partir d'aquí, doncs, basem el patrullatge de preventiu. Arribem a cadascuna d'elles, continuem fent visites periòdiques per tal de detectar les problemàtiques que tenen. Hola, bon dia. Hola. Com anem? Bona. Un cop sabem el que els provoca malestar, intentem reconduir el que és el nostre patrullatge. Furgonetes poc habituals, que volten per aquí, alguns no diuen res, giguen, marxen. Tota la informació que tingueu de la furgoneta, matrícula, model, el que sigui que pugueu agafar, sense implicar un risc per vosaltres. No, nosaltres ja, per defecte ja els diem que no tenim res. La incidència que tenim aquí, des de fa un parell d'anys més o menys, és el tema de la ferralla. Robatoris de coure, ferralla, i això sí, i ells ens ho diuen. Bueno, i penso que es fa bona feina en aquest sentit. Qualsevol furgoneta sospitosa pues, es truca, ni que no passi res, ells pugen o no pugen, depèn del que hagin de fer i ja està. Normalment el que solen ser quan són furts és robatoris d'eines petites, doncs els pagesos o els ramaders doncs a vegades diuen no cal denunciar-ho. Potser perquè el ciutadà viu tan lluny que a vegades no ve a denunciar aquests fets perquè són mínims, no? Doncs el compromís d'aquest programa també operatiu específic és que els Mossos d'Esquadra vagin a rebre les denúncies lleus allà, a peu de mas, no? L'afectació important és quan et renuncien un tractor. Ja és el seu home. Però jo, com que em van operar del gino, ja em fan caminar. Ja està bé. El que és les característiques dels automòbils amb els quals es mouen les persones que efectuen aquests il·lícits penals, generalment són furgonetes. Furgonetes i també camionets amb ploma. Aleshores, davant la presència d'aquest tipus de vehicle en aquest àmbit, salta les alarmes. Anem paitant alguna furgoneta, però bé, bé. Però és interessant que ens l'expliqueu, aquesta furgoneta, com heu fet ja altres vegades. Ja ho he fet altres vegades, bastantes vegades, bastantes. Nosaltres trobem moltes vegades gent que fa fets delictius per les trucades dels ciutadans, com vostès. Treu, home. Als inicis, quan contactàvem amb les persones d'aquest àmbit, del territori de l'àmbit rural, notàvem doncs, que sí que els sobtava la nostra presència, però amb el temps doncs, han vist que això és assidu i que el que aportem és seguretat. I a mica en mica doncs, hem aconseguit doncs, aquesta confiança per part de la gent d'aquest col·lectiu. I em diu, a ver si tiene algo de chatarra. Allà dic, no tengo nada. Dic, ¿por qué no ha llamado a la puerta? ¿Por qué no ha llamado? Del resultat final en donem resposta a la gent que ens ha fet el requeriment, perquè així d'aquesta manera veuen doncs, que la seva informació té un resultat, i això és important. La persona que va fer el delicte busca la facilitat. Aleshores, tota eina o material que puguin tenir a fora dels magatzems i coberts és fàcil per ells. Per això insistim sempre doncs, que es prenguin les mesures adients per tal d'evitar aquesta facilitat. El Consell de Seguretat en el món rural... Sí. Va. No, ja per descomptat el que heu de mirar és de passar com més vegades possible, perquè ni que no en detingueu cap, però ja creia doncs, aquella preocupació de cara al que havia d'això. El context actual que estem vivint de crisi fa que pugui haver incrementat doncs, la presència i la mobilitat de persones de furgonetes alienes al que és el territori i doncs, el ciutadà d'aquest àmbit el percep i per això potser crea aquesta mica d'inseguretat. Però per això estem a sobre, passem pel territori, fem el patrullatge preventiu i insistim al ciutadà doncs, per tal de que ens informi davant la presència d'aquestes persones alienes al que és el territori.